L'Hospital Joan 23 de Tarragona ha posat en funcionament una nova sala d'espera d'urgències. En aquest nou espai, ubicat al nou edifici Pont del Parc Sanitari, s'hi ha afegit una tercera sala de triatge i s'ha habilitat una nova zona d'admissions per atendre els pacients. També s'ha millorat tecnològicament i s'ha incorporat la crida anònima a través de les pantalles a la sala d'espera. Pel que fa als accessos a l'hospital, s'ha habilitat un nou espai entre l'edifici D i l'edifici C, que millora l'entrada. Tot plegat, s'ha marcat la construcció del nou parc sanitari.